hemos triunfado. Actuar nada más, ¿sabes? Sin droga, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Dime, Maribel. Uita, Jair, però s'acabaixis demà, que hi haurà croquetes. M'ho estic pensant, eh? Vine, vine. M'ho estic pensant. Aquelles croquetes, no he vist mai croquetes tan grossa, eh? Són espectaculars, eh? Espectaculars. No sabem si ens els farà de pernil o de pollastre o ens farà aquí un assortit. Són gratis. O de codillo. Oh! Boníssim. Escolta'm, que són tan grosses que hi cap el codillo allà dins, eh? Sabeu què vaig menjar ahir per esmorzar? Mandonguilla de perol. Apa, aquí, què dius ara? Ostres, noi, això... O sigui, del mateix que es fa la botifarra, la mandonguilla. Sí, senyor, la mandonguilla, després una mica arrebossada, passava per la paella... Oi! A les 9 del matí com entrava, això? On t'ho van donar, això? A Manlleu. Collo, com et cuida. Manlleu. Allà, és que fa fred, eh? Que sí, no, allà Manlleu, les temperatures han baixat fred, eh? I necessiten molta proteïna per protegir-se. Sí, però no és Carlos Mueble. No és Carlos Mueble, no. Carlos Mueble, perquè menjar-te un sinfonier o una tauleta de nit no ve tant de gust a les 9 del matí com una croqueta de Manlleu. Perdona, o que vagis a comprar mobles i t'ofereixin pilotí. Bueno, com a canapé, això estaria molt bé, eh? Això passa a l'IKEA, eh? Tu vas a comprar mobles i compres mandonguilles. No sé què passa amb el Frankfurt. Comida! Tenim tot barrejat. És la modernitat líquida, Jair. Ja ho deia Sigmund Bauman. Sí. No la tenim, aquesta secció, encara no existeix. No, l'estem... Estem perfilant. En Xavi s'està llegint tots els assajos de Sigmund Bauman i aviat tindrem la secció Modernitat líquida. El pare de modernitat líquida. Espelta. Noi, però què? Quants conceptes hi haurà en aquesta secció, noi? Quina meravella, espelta. Nois, a Forocoches la gent està rara avui, eh? Què els dit que tenen? El Blue Monday. El Blue Monday, crec que és una mica així, eh? Mireu, un tio que diu... Ayer mi novia me ha enseñado su Instagram y lo usa para subir fotos de ella. Bé. Una manera particular de fer servir els temps verbals. Sí, que no sigui de Galícia, eh? Que no treballi a la campana, eh? Que fan uns malabarismes amb les conjugacions i amb els verbs que fan para bojos, eh? No trobo que hagi de ser incorrecte. Ayer mi novia me ha enseñado su Instagram. No. És perfectament comprensible, si no? Si ets Góngora, per exemple. Per exemple, no hauria d'haver cap problema, no? El text ja és una mica més enrevessat. No hi ha cap punt ni cap coma. Està molt de greu, eh? O sigui, pareu atenció, sisplau. Agafo una mica d'aire, val? Si veureu que m'entrebanco per aquí, ja sabeu per què. D'acord. Pues eso, ayer por la tarde estaba en casa con mi novia y como siempre ella estaba más que viendo la película de la tele, estaba con el móvil y de repente veo que se pone a apuntarse con el móvil como a hacerse selfies y le pregunté que últimamente le veía hacerse fotos, que qué hacía con ellas y me dijo, ven, mira, y me enseñó una aplicación para móviles que se llama Instagram, no sé si la conocéis. Yo no la conocía, pero solo de oídas nunca la había visto y empezó a bajar como cuadraditos. Quina gran explicació del mosaic. Es així, como cuadraditos. En los que salían fotos de ella. Gracias a Dios yo no salía ninguna. Todo el rato tanto con selfies, con orejas de gato y coronas de flores, como de ella delante del espejo con ropa de salir. Cuando le pregunté que eso para qué servía, me dijo que bueno, todo el mundo lo hace, así que ella también así. Además sus amigas pueden comentar si ven un vestido que les guste, cómo le queda y decírselos. Parece normal estar todo el día subiendo fotos a internet y que te puedan ver desconocidos. Yo al menos me alegro que solo suba fotos de ella. Me daría muy mal cuerpo que subiese también fotos mías con ella y que me viese gente sin venir a cuento, que yo no quiero que me vean. Aquest tio, de veritat, és per convidar-lo a una conferència sobre Instagram i noves tecnologies, eh? El pitjor de tot és que ha entrat valgui la ronda, és el pitjor lloc del món per explicar això, sí. Per explicar això, sí. Perquè és un tio que no està gaire al cas de les xarxes socials i un xurmano li ha dit: ¿Te ha contado que le pueden enviar fotos de rabos por privado? Mica en mica. Mentre no sigui el seu, crec que estarà tranquil. Sí, com que ell a ell li fa vergonya, però no dels altres potser no. Que no li envia un altre al seu, a la seva pròpia nòvia, que és una retrueca no terrible, no? Un altre tio li ha dit, clar, corprès per la manca de signes de puntuació, li ha dit: vale, tío, pero cálmate un poco, pedazo de personaje. Que quan et diuen això, és que no hi ha definició pitjor, eh? Un altre tio li diu: amigo, a mí me la colaron durante 3 años. La excusa de mi ex era que le gustaban los filtros que aplicaba cuando realmente lo utilizaba como escaparate para encontrar una polla mejor. ¡Ay! Clar, ostres, sap greu, amigo, a los que dicen que tío me la colaron durante 3 años, perquè un altre seu hermano li diu:
I tardó 3 anys. Ostres, sí, aquest pobre noi de l'Instagram, de veritat, des d'aquí una abraçada i que vagi al tanto amb les xarxes socials. Perquè, bueno, sí, ja, sí, perquè quan l'expliquin al Tinder, aquest tio li explotarà el cap, eh? No, home, no, per favor. Per favor, que no ho faci. Va, un altre tema, aquest és de diumenge. Me acaban de montar un pollo en H&M por llamar a la dependienta diciéndole guapa, ven. Home. Mira, aquí tenim l'Anna Polo, que no suporta aquest tipus de reaccions. Què vol dir guapa? Que no, potser ho era, no? Sí. Bueno, home, però a mi m'ho fent molt més el vent, eh? Sí, sí, sí. Bueno, tot ho fent, però el guapa també. Ningú t'ha de tractar pel teu físic, no? T'han de dir, oye, perdona, ¿me podrías ayudar, por favor? Persona ja humana del sexo femenino, por favor. No, cal, Quim, t'estàs rient de mi, no? No, jo. Però clar, si no sap el seu nom... I veu que és guapa, doncs... Disculpa, ¿me podrías ayudar un momento, por favor? Escolta, i ara vivim en l'època del gènere neutre. Tu qui ets per dir que algú és una dona, només que tingui aparença de dona? Ah, tinc tota la raó, és veritat. És veritat, no m'havia plantejat així. Plantegeu-vos-ho d'aquesta manera, per dir ara. Oiga-me! Oiga-me! Escucha! Maribel! Maribel tampoc, perquè no saps com es dius. Saps que es diu Maribel i dius Maribel. Però disculpe sempre no us portarà mai cap problema dir disculpe, no? Disculpe. Doncs clar, el tio diu... Disculpe, jo alguna vegada he dit disculpi... Sí, al carrer, sí. I han entès estúpid. Què dius, Xavi? Sí. Sempre però recomano, no digueu mai disculpi. Perquè sembla que diguis estúpid. Sí. Però com ho vas dir? Perquè ho entenies tan malament. Jo t'hi dic, senyor, tinc un minut, podria fer-li una pregunta pel programa de ràdio que fem aquí al migdia i tal. I diu, no tinc pressa, però disculpi. Gira, però... M'has dit estúpid? Del grup Codó, ara mateix pujo a queixar-me. No, he dit disculpi, no he dit estúpid, he dit disculpi. Des de llavors dic perdoni. Molt millor, molt millor. Vas a parar. Oiga-me, no és aquí. Siguiente. Doncs aquest senyor de la xeria me diu, se ha mosqueado un montón, ha empezado a chillarme que quien coño me creía que era un machista, he tenido que abandonar la tienda abochornado. ¿De verdad tan malo es llamar a la gente así? Pregunta aquest jove. Mira, potser ell ho va fer amb tota la bona fe del món, eh? Tampoc no podem jutjar-lo amb ell, però sí que hi ha gent que ho fa d'una manera despectiva, no? Sí. Com nena, guapa, sí, saps? Reina. Amb tota la mala fe. Mira, mireu quines opcions hi ha. El primer, su hermano li diu, muy educado no es, desde luego. Estem d'acord. Perquè dir-li ben a una persona no pots exhortar així la gent. D'acord. Un altre diu, luego, si la llama así una vieja, no pasa nada. Que puc estar bastant d'acord amb això, eh? Sí, que tot... Maque, cariño. Quina maque. Mona. És que és diferent que si la llama así una vieja que un viejo. És diferent, eh? Molt diferent. Un altre li diu, normal, le tenías que haber dicho, moza, mueve ese culito y ven aquí. No, que crec que això ja és pena de presó. Sempre ajudant, eh? Te va ahí al coño tu puta madre. Podria haver fet això. És una resposta tipus. Mira, un altre li diu, un poquito de educación, que està treballant un domingo. Aquí té molta raó, eh? Perquè si heu de treballar diumenge, sabeu que no estàs per tonteries. I de rebaixes, eh? Sí. Buf! Oi! Que quan tanca la botiga tu t'has de quedar plegar. Sí, perquè t'ho han remenat tot. Sí. Tot. Per no comprar res. Tot rebregat. Un tio proposa una salvatjada per la propera vegada que s'adreixi a la botiguera, li diu... Perdoneu, pel que diré ara. Guapa! Si me marca la polla con estos pantalones... No. Vaja. Molt mal gust. No. Posats a fer-ho malament, ja, no? És... Ja no venia d'aquí, ja no venia d'aquí. A més, normalment, amb els pantalons de l'H&M sempre es marca. Perquè són molt entallats, oi? Sí. Molt, ajusta molt. Però serà petit. No, provi-s'ho vostè, ja ho veurà. Podeu, excepte els de pana, que si se't marca amb aquells pantalons és que tens un problema. Bueno, al contrari. Ai. No ho sé, no sabem fins a quin punt és un problema. No, depèn de per gustos. Clar. Per gustos colors. I tant que sí. Acabem amb un tio que diu, conocía un andaluz que llamaba pichurra a todas las mujeres, profesoras incluidas, y nunca tenía problemas. Lo hacía con mucha gracia. És que és això, és el que dèiem, que de vegades amb certa gràcia... I si depèn del to, la cara... La cara diu molt, eh? Sí. Els ulls, la mirada, sobretot, no? Encara és el millar d'ànime i dir-li pichurra a algú no té per què ser dolent. Però heu de dir-li a un jutge, propera vegada que tingueu... Sí, a una jutgessa, i tant, no, que sí, per què no? Pichurra. Ves com Bárcenas, que ara està declarant tot el matí, no li digui pichurra en algun moment. Mira, aquesta confiança que m'ha agafat l'home... Mira, que no ho hagi dit ja. Mira, con la venia, pichurra. I ja sabeu què pot passar en aquell moment. Clar. Ves a saber. Així ens hem trobat avui a Fora Cotxes. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Fora Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?